Honorable consellera, honorable consellera, director de serveis penitenciaris, bon dia a totes i a tots. Com a directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, us dono la benvinguda a aquesta desena jornada d'activitat física i esports a centres penitenciaris. El CECFE, com sabeu, fa temps que va fer una aposta de modificar la formació i, a part de la formació tradicional, a fer un tipus de formació basada en el debat i la reflexió dels professionals que treballeu en determinades matèries. I hem comprovat a la pràctica, com vosaltres mateixos ho ens esteu demostrant, que és una metodologia de llarg recorregut i que en molts casos, com el vostre, s'està demostrant molt eficient. Dinàmiques de treball i d'aprenentatge creades al voltant d'experts que treballen en una mateixa matèria, que vosaltres mateixos detecteu quines són les necessitats i les possibilitats de millora. I a més, al mateix temps, també sou vosaltres mateixos qui cerqueu a la millora en l'aprenentatge i per donar una millor resposta en el servei o en les persones en les que vosaltres focalitzeu amb la vostra feina. Em congratulo perquè és àmpliament sabut, així m'ho han fet saber en el CECFE, en a mi, que la vostra comunitat, que va començar d'una forma molt tranquil·la, molt humil i moderada, s'està esdevenint una de les comunitats més actives. I que aquesta comunitat no només ha servit per millorar el vostre aprenentatge, sinó també, sobretot, ha servit per millorar les pràctiques que esteu realitzant en els centres penitenciaris. Aquesta jornada, ja com sabeu, és la jornada número 10, el que vol dir que ja porteu un llarg recorregut. Durant aquestes jornades heu fet una producció anual de coneixement, però al mateix temps també heu fet edicions de cursos formatius, modalitats esportives, n'heu fet totes les bases i heu portat a grans ponents. I especialment a la jornada d'aquest any teniu un enfocament de la que podríem dir molt sensible, no? Com l'enfoc amb l'esport també és útil amb les dones en situació de risc d'exclusió. Crec que és una reflexió que com a col·lectiu professional denota una gran sensibilitat alhora que serveix d'exemple per a la resta del departament. I ja per finalitzar, només em resta agrair en primer lloc la tasca del moderador, l'Oriol Parés, que serà substituït per un altre Oriol, l'Oriol Serra, a qui en aquests moments dono la benvinguda. I agrair, ja per final, agrair la vostra presència, els assistents i els ponents, i desitjar-vos que sigui una bona jornada. I la mà, sisplau. Bé, molt bon dia a tots i a totes, i benvinguts a aquesta desena jornada d'activitat física i esport als centres penitenciaris. Jo sempre dic que el col·lectiu de tècnics i tècniques d'esports de centres penitenciaris heu fet un gran salt qualitatiu en els darrers anys i penso que ho heu fet gràcies a l'actitud que heu tingut sempre de formació i de voluntat de millora. Sens dubte la comunitat de pràctiques que teniu us ajuda moltíssim en el creixement personal, us ajuda molt en el creixement com a col·lectiu i us ajuda molt a qualificar la vostra intervenció en els centres penitenciaris. Jo puc constatar, sense anar més lluny, doncs fa 4 dies a Mas d'Enric ho vèiem també, doncs el gran nivell d'activitat que teniu i el com utilitzeu l'instrument de l'esport per treballar, doncs, per sumar per la reinserció. Sens dubte, sempre ho hem dit, l'esport és un gran element per treballar hàbits, per treballar valors i per treballar en definitiva amb la conducta. Jo crec que esteu sumant vosaltres a la resta de col·lectius de l'àmbit penitenciari, esteu sumant esforços per ser més efectius en el treball per la reinserció i això realment ho esteu demostrant dia a dia. Jo us demanaria que continueu sempre amb aquesta voluntat i amb aquesta actitud de millora de qualificar la vostra feina, perquè penso que és el que ens portarà a grans èxits. Com deia la directora del Centre d'Estudis, aquest any heu dedicat també la jornada a les dones en forma contra l'exclusió. Justament coincideix també amb que la consellera en aquesta legislatura fixa com una de les prioritats de treball justament el treballar amb una visió feminista, amb una visió de gènere per l'àmbit dels centres penitenciaris. Per tant, crec que això lliga moltíssim amb la prioritat que s'ha marcat des de l'àmbit polític. Crec que, ho hem dit moltes vegades també, les dones són una minoria,
no arribem a un 7%, això és una qüestió que evidentment és positiva, però evidentment ens obliga també a pensar que aquesta minoria requereix un tractament específic, però no per les dones, sinó pel conjunt del sistema penitenciari. Sovint pensem que només ens hem d'adreçar a programes específics en l'àmbit de les dones, però no és així, sinó que el que cal és que l'organització tingui aquesta visió de tractar el gènere i la minoria com correspon, tractant l'especificitat. Per tant, jo us animo a que aprofundiu també en aquesta que és una prioritat de legislatura i que amb tota seguretat segur que ho fareu amb la vostra professionalitat, amb la vostra dedicació i amb la vostra vocació i amb la vostra actitud de millora que evidentment sempre s'ha de mantenir. Moltes gràcies i passo la paraula a l'honorable consellera. Gràcies. Molt bon dia, moltíssimes gràcies. Bon dia i benvinguts a la desena jornada d'activitat física i esports als centres penitenciaris. Començaré agraint al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada per acollir-nos i molt especialment a la directora, la senyora Núria Clèries. Vull expressar un cop més el compromís del Departament de Justícia amb el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada perquè segueixi sent un espai de referència per la reflexió, l'estudi, el debat, l'intercanvi entre professionals de la justícia i també de l'àmbit penitenciari català. Com ja sabeu i com expressava molt bé el director, perdoneu també, i agrair al director general de Serveis Penitenciaris l'esforç en la formació, en l'estudi i en les ganes de transformar i canviar el nostre sistema i els nostres serveis penitenciaris. I, perdona, com ja sabeu, el model d'execució penal del Departament de Justícia, creiem que la pràctica de l'esport és un element fonamental per dignificar la vida de les persones privades de llibertat. En aquest sentit, vull destacar la tasca que feu, les persones que avui ens acompanyeu, des de la comunitat de pràctiques als tècnics d'esports que treballeu als centres penitenciaris de Catalunya. Sou professionals altament qualificats i gràcies a vosaltres comptem amb històries d'èxit. Des del Departament de Justícia considerem que el sistema penitenciari ha d'estar orientat a la rehabilitació, a la reinserció de les persones privades de llibertat. Creiem fermament que cal garantir les segones, jo sempre dic les terceres, i les oportunitats que calguin en tant que deure de tota societat democràtica. La jornada que avui ens aplega és una oportunitat per debatre sobre la manera com l'esport incideix de forma positiva en la millora de les capacitats personals de les persones privades de llibertat, com ajuda a facilitar el pas al medi obert i a disminuir la reincidència i com ajuda a preparar les persones a la plena llibertat. Tenim molts exemples del seu efecte positiu. És per això que n'hem fet un element essencial del nostre model d'execució penal. La nostra voluntat és millorar i ampliar les instal·lacions esportives als centres penitenciaris a la mesura que disposem d'un pressupost adient per fer-ho realitat. En tot cas, nosaltres no defallirem amb les obligacions que tenim per tal que això sigui una realitat. Aquest any, com molt bé comentava el director general de Serveis Penitenciaris, la jornada centra en les dones privades de llibertat. I com també ha dit, és una prioritat no únicament de la consellera, sinó de tot el departament, la visió, per tant, de gènere en tots els àmbits del departament i especialment en els centres penitenciaris. I és com l'esport pot ajudar a afrontar el risc d'exclusió social. Les dones, també a les presons, pateixen una situació de vulnerabilitat que s'agreuja per la seva condició de dones. Són un col·lectiu prioritari de la política penitenciària per dignificar les seves condicions de vida, per garantir els seus drets i per donar suport a la seva reinserció. Per tant, celebrem que avui siguin elles el focus d'atenció i els debats i, per tant, l'anàlisi i l'estudi. Jornades com la d'avui ens permeten aprendre i millorar les nostres polítiques de reinserció. Gràcies a les aportacions d'aquells professionals que treballeu dia a dia en els centres penitenciaris. Des del Departament de Justícia i des de la Direcció General de Serveis Penitenciaris estarem molt atents a les vostres demandes, a les vostres propostes, als vostres anàlisis i, per tant, us desitjo que sigui una jornada
profitosa i que contribuï i que sigui per millorar la vostra tasca i, en definitiva, la tasca col·lectiva dels que representem en aquests moments el Departament de Justícia. Moltíssimes gràcies i molt bona feina.